Bon vespre a tots i totes. Gràcies per la vostra assistència. Un any més i per 8 anys consecutiu, molts programes van preparar a fer aquesta roda d'homes contra la violència de gènere, que és un acte que se fa simultàniament arreu de l'Estat, convocat per un grup d'homes que volen visibilitzar d'aquesta manera i ser comuns contra la violència de gènere. Exacte. És un acte senzill. Llavors demanaria que, si és possible, ens situéssim així com estem, voltant aquesta llaçada que vol representar el problema o les víctimes per violència que d'enguany i de totes les anys anteriors, en una actitud de respecte. I allò que farem serà llegir un manifest i, a continuació, en Miquel Arroyo, escriptor i pedagog, ens dirà també unes paraules. I acte seguit podem acabar, si vos pareix, amb un minut de silenci en reconeixement de les víctimes de violència de gènere d'enguany. De